Com cada any, i ja en van 15, ens reunim per recordar que injustament, el 1713, Terrassa va ser ocupada, saquejada i incendiada per les tropes borbòniques. Us donem les gràcies per voler donar suport a aquest acte que vol commemorar aquests fets i retre homenatge als terrassencs assassinats per l'exèrcit de Felip V. I també el fem extensiu als conciutadans que actualment pateixen les injustes, vergonyoses i indignants repressions. Per començar, farem pujar a l'escenari els amics del Ball de Serrallonga. Esperem que gaudiu molt amb l'actuació que ens oferiran i que han preparat per tal de transmetre el coneixement de la història de la identitat catalana. Endavant! Déu vos guard, gent de Terrassa, que heu vist de prop la mort, la tortura i l'amenaça del cretí del Borbó. Què ha passat a la ciutat? Que hi veig runa i també mort. I fa olor de cremat? Qui us ha dat aquesta sort? Els que hi éreu i els que heu vist de prop el que ha passat, expliqueu el que sabeu per conèixer la veritat. Els àustries els són fidels. No volem el rei Borbó. La batalla ha estat molt cruel, però hem lluitat, vencem la por. Arribaren 3.000 homes, era el vespre de diumenge. No venien a fer broma, no. Venien buscant revenja. Fou pel portal de Sant Roc que entraren a la ciutat. Ja està bé, Però el combat durà molt poc, car no hi eren els soldats. Havien sortit el dissabte d'aquesta pobra Terrassa per aturar l'enemic abans no s'acostés massa. Mentre fadrins i gent jove tots els seus trets esquivaven, al convent de Sant Francesc les dones s'hi refugiaven. Saquejava de valent, l'invasor no feia figa. A qui els deixà entrar al convent li deien pare Garriga. Saquejaren el convent i també el Sant Esperit. I el pitjor encarnissament arribà durant la nit. Ordenà cremar-ho tot, Bracamonte com un boig. Quan el sol fou ben post, a la nit el cel fou roig. Ens cremaren nostres cases, ens en van encendre 100, fins que totes foren brases. Això és l'obra d'un dement. Mentre Ègara fumejava, l'endemà quan sortí el sol, els soldats tots saquejaren. La vila plora de dol. I les viudes ploren doble, per Terrassa i pels marits. I de ràbia plora el poble. Rei Borbó, que ets mal parit. Fou el pare llaurador i també els franciscans qui donaren protecció als ferits i als infants. I dimarts desenterraven nostres morts d'entre les runes. Tot robant-nos els marxaren, deixant-nos només en grunes. He escoltat atentament. Vostre plany dins meu ressona. No desitjo aquest torment a ningú, a cap persona. Amb els cafres d'aquell temps tot era molt més complicat. Calia ser molt valent, ben valent de veritat. Entre el mal que ve del Mansa i els aires de Ponent, diuen que tot ho alcança. Lluitem-hi junts fermament. I com que avui en dia no és tan difícil implicar-se sense por,
Guarniu els edificis amb la senyera al balcó. Visca la terra! Mori el mal govern! Moltes gràcies. Quan es fusiona la rima, la interpretació i el missatge, aquest és el resultat. Moltes gràcies de nou. I seguidament faré la lectura del manifest d'enguany i ens recordarà que la lluita per defensar els nostres drets i llibertats no forma pas només del passat, sinó que és ara encara part del nostre present, malauradament. Esperem que el manifest es faci reflexionar i que serveixi per aconseguir un futur millor. Homenatge als terrassencs fidels al país del 4 de setembre de 1713. Al juliol de 1713, les tropes de Felip V iniciaven el setge de Barcelona amb la intenció de sotmetre els catalans. Ja el 7 de novembre de 1659, amb el Tractat dels Pirineus, els territoris nord-catalans són ocupats per França i el 25 d'abril de 1707, amb la derrota de la batalla d'Almansa, s'ocupa els territoris catalans de més al sud. 2 mesos després d'iniciar-se el setge barceloní, un poderós destacament borbònic format per 4.000 homes i comandat pel mariscal Feliciano de Bracamonte, arribava a les portes de la vila de Terrassa. Tenia ordres d'esclafar de forma exemplar tota localitat reial lleial a la causa austriacista. Aquella mateixa nit, del 3 al 4 de setembre, el 1713, les tropes borbòniques passaven la nostra vila per les armes. Mentre alguns terrassencs defensaven amb honor la ciutat, bona part de la població trobava com a lloc de refugi l'interior del convent de Sant Francesc. L'endemà, al matí, l'espectacle a la nostra ciutat era desolador. Moltes cases havien estat saquejades, uns centenars s'havien enfondrat, consumides per les flames, i una vintena de terrassencs jeien pels carrers de la vila assassinats a mans dels assaltants. Aquest fou el preu que pagaven els terrassencs per defensar les seves institucions. Avui, doncs, recordem els terrassencs i terrassenques que el 1713 van lluitar per defensar les nostres llibertats. També homenatgem els compatriotes exiliats com a president Puigdemont al capdavant, el conseller Lluís Puig, Comín i Ponsatí, i els nostres conciutadans Roger, Joan, Pau, Ignasi, que pateixen la repressió per lluitar encara pels nostres drets i llibertats. I com diu el poeta, els mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Terrassa, setembre del 2025, visca Catalunya! I a continuació escoltarem les ja conegudes veus del grup del Cants per la Llibertat dels Cantaires del Raval, que segueixen demostrant la seva constància, insistència i compromís des del primer dia. Els agraïm el seu recolzament incondicional amb la causa del poble català. Endavant! Gràcies. Terribles dies aquells a càrrec d'un rei Borbó. Ara els temps són diferents. De totes maneres, ens toca lluitar per alliberar a tots aquells presos, exiliats, represos, en fi, tot el que està passant ara. I per això mateix, doncs, fem com és costum nostre, que és el sisplau. Doncs, farem els cants que tenim costum de fer. I per això acostumem sempre a començar amb un minut de silenci. Doncs, com diem sempre, ara és l'hora de segadors i comencem amb un minut de silenci.
Bé, fa més de 7 anys que cada dia ens manifestem per denunciar la repressió de l'estat espanyol contra l'independentisme i per donar suport a tots els represaliats i exiliats, entre els quals es troben els següents membres del nostre govern legítim. El president de la Generalitat, el molt honorable Carles Puigdemont, i els consellers Toni Comín i Lluís Puig, conciutadà nostre. Els altres 7 membres del govern i els 2 líders socials, empresonats durant més de 3 anys, van ser indultats, però és un indult reversible i parcial que els inhabilita per exercir els càrrecs públics. L'estat espanyol, amb les seves clavegueres i en connivència amb els jutges corruptes, fa servir la maquinària del franquisme per intentar aturar el procés d'independència. Presó, multes, falses acusacions, difamació, espionatge massiu, no aplicació de lleis aprovades pel nostre Parlament o per la justícia europea, amb el sol objectiu d'escarmentar i atemorir. No oblidem que entre els milers de represaliats hi ha 8 joves terrassencs. La llei d'amnistia, aprovada pel Parlament espanyol, té una aplicació clarament discriminatòria. Ha estat immediata per als policies agressors del referèndum i és lenta i selectiva per als independentistes. Aquesta vulneració de drets, que ens tracta com una colònia, interpel·la tots els catalans. Si l'única manera que té Espanya per retenir-nos és la força i l'expoliació, aquest estat esdevé il·legítim. El nostre compromís per alliberar-nos i assolir la independència es manté ferm. Reclamem la independència que vam votar i guanyar l'1 d'octubre i que l'estat espanyol compleixi les crides dels diferents organismes europeus retirant les accions contra els represaliats. I per tot això us volem lliures i us volem a casa. Gràcies. Bella ciao, bella ciao. Catalunya, nostra terra, fals, és Catalunya, la nostra terra i el nostre anhel, la llibertat. No rendirem, si units anem, cap endavant, sense por, sense
les mans, que soni el veu, nostre clam, nostre clam, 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 els nostres cants, de llibertat, els nostres presos i exiliats. Trenquem cadenes que ens fan esclaus, i així podrem viure en pau, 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 pau. Trenquem cadenes de repressió, volem un nou país millor. Trenquem cadenes que ens fan esclaus, adéu Espanya, adéu-siau. Trenquem cadenes que ens fan esclaus, adéu Espanya, adéu-siau. Espanya no volem ser Un país ocupat, volem independència, volem la llibertat. No ens rendirem, malgrat els cops d'Espanya, no ens rendirem, serem independents. Lluitem i lluitarem, contra la independència, lluitem i lluitarem, república serem. indignat. Cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres sons ressonin forts com mil tambors i que el nou dia comenci ara quan surti el sol. Lluitaràs al meu costat, serem més forts si estem units. Més enllà de la mentida i la violència hi ha la pau. Somriu, aixeca't i lluita per la llibertat. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors i que el dia comenci ara quan surti el sol. Si unim les nostres forces l'enemic no passarà. El joc brut i els seus abusos no ens podran mai fer callar. Colze a colze trenquem les cadenes de la repressió. Tot el poble cantarà la melodia dels indignats. És Catalunya que es rebel·la i lluita per la llibertat. Que els batecs dels nostres cors ressonin forts com mil tambors i que el dia comenci ara quan surti el sol. Quan surti el sol. Moltes gràcies per la vostra intervenció. Al final de l'acte, junts ens unirem a les vostres veus per cantar els segadors que tancarà aquest acte. Parlen ara a continuació representants del grup del suport dels detinguts del 26 de F. La Mont i en Vicenç són per aquí? Sí, vale, ho veia però no. Vinga, doncs, endavant. I el Vicenç, la Mont no. D'acord. Gràcies. Hola, gràcies, bon vespre. Com molts terrassencs i terrassenques sabeu, el 26 de febrer del 2021, amb la clara intenció de criminalitzar la dissidència i les protestes per l'empresonament d'en Pablo Hasél, es van detenir 7 persones, d'entre 14 i 25 anys. L'acusació dels 3 menors d'edat va ser desestimada. Els 4 amb majoria d'edat pels mateixos fets tenen una acusació de la Fiscalia de desordres públics i els hi demanen 3 anys de presó, més de 11.000 euros de responsabilitat civil i una pena multa de 18 mesos o 5.400 euros a cadascun d'ells. La setmana passada a TV3 hi va haver un programa de la vida d'en Fèlix i em va cridar l'atenció perquè mostrava com els mitjans de comunicació
en aquestes manifestacions en concret, en general, però sobretot en aquestes, només mostraven la crema de contenidors i en cap moment sortien les pancartes de pacifisme, les pancartes demanant la llibertat d'expressió. Tot això s'obviava i l'únic que hi havia era això, era per part de l'Estat i també d'aquí, de criminalitzar el jovent i de que s'aturés d'una vegada. Aquests joves, a més, com no forma part del procés, no poden acollir-se a la llei d'amnistia. D'acord? Llavors ens trobem amb una joventut que portarà molt aviat 5 anys de la seva vida, amb unes franges d'edat on es prenen decisions importants de parella, de feina, de projectes vitals. I tot això, evidentment, té uns costos, uns intangibles, que coneixem bé les famílies i és important sentir-vos a vosaltres que dongueu escalf en aquests joves. Jo no ho porto tan preparat com la Mont, però només recalcar que la feina de l'Estat ha sigut perfecta. O sigui, tot l'entorn dels nostres fills que estava mobilitzat, que era independentista i tal, ha estat totalment separat. No hi és, no existeix, s'ha mort. Bueno, no sé si això ha valgut la pena o no ha valgut la pena. Jo crec que sí. De totes maneres, el judici és aquest 4 de novembre a les 9 del matí i necessitem que hi hagi força gent. Vull dir, compteu amb vosaltres. Moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per escoltar-nos. Visca la terra! A veure, ara necessitaríem 12 persones que poguessin venir aquí perquè quan acabi de fer la lectura del pregó s'encendran 12 torxes. Aleshores, 12 persones que els hi faci il·lusió i que vulguin venir, sisplau. Aquests ja fan tant d'aquí, sí? Doncs va, animeu-vos una representació actual de Terrassa, sisplau. Jo sé que aquí hi ha molta gent que podria... Per exemple, jo què sé, ara mateix se m'acut un tal Òscar. Un tal Òscar podria portar la torxa, jo diria, perquè jo crec que hi ha coses que amb ell... No sé, a veure, és que ara mateix no veig, està la llum. No sé, potser també el Miquel o... no sé qui més, una representació de l'Ajuntament, el Pep Fort potser, o la Txell, no? No sé, algú que vingui més, quan som ja, va? No sé, els capgrossos podrien, perquè sé que sempre ho donen tot, però és que s'hauran de començar a canviar. Per tant, com se'n tenim? A veure, Unai, no? Home... Perdó. Bueno, doncs serem els que serem. Algú que en porti 2 i ja ho tindríem. Doncs va, a continuació és el moment de la lectura de l'esperat pregó d'enguany. L'encarregat és el benvolgut Bernat Pissà, historiador, professor de secundària, digne concursant del programa Soc i Seré. Un aplaudiment així en directe, que tots des de casa segur que vam estar amb la pell de gallina, perquè per nosaltres el Bernat és el guanyador de carrer. Molt bé. I l'acompanyarà també el minyó i amic Marc Ferrer, antic militant del Maulets i que va conèixer Guillem i és amic de la família, portaveu també de la Unitat contra el Racisme i el Feixisme de Terrassa. Endavant. A veure... Començo. Els primers dies de setembre de 1713,
la vila de Terrassa va ser ocupada, saquejada i incendiada per l'exèrcit filipista. Era una de les darreres escomeses de la Guerra de Successió. La vila va ser arrasada, com ho seria un any més tard Barcelona, iniciant-se així la destrucció de l'Estat català. Amb el decret de nova planta començava l'intent de genocidi cultural contra tot allò català i l'assimilació de Catalunya, Mallorca i València a Castella. Avui som aquí per recordar aquells fets i també per honorar la figura de Guillem Agulló i Salvador, militant antifeixista, antiracista i independentista valencià, assassinat l'11 d'abril del 1993, quan només tenia 18 anys, per un grup de neonazis espanyols. Han passat més de 30 anys, però els ideals d'en Guillem són més necessaris que mai. Ens els fem nostres i els reivindiquem, mentre constatem que l'amenaça espanyola i reaccionària que el va assassinar continua ben present. Aquest manifest va per tu, Guillem Agulló. El teu assassinat no va ser un fet aïllat. Va ser el reflex d'un sistema que ha tolerat i tolera massa sovint la violència feixista i que criminalitza les seves víctimes. Et van voler silenciar, et van voler esborrar, però el teu nom avui és bandera. Ets símbol de joventut, de lluita i de dignitat. Ets la prova que ni els cops de puny ni les navalles poden aturar un poble que no es rendeix. Recordem el Guillem independentista. Com ell, proclamem fermament que som fills d'una nació que ha resistit segles d'ocupació, persecució i menyspreu. Parlem una llengua que han volgut exterminar. Som fills d'un poble que han volgut assimilar, d'un país que han intentat reduir a província. Però aquí som. Som Catalunya, el País Valencià, les Illes, la Franja, la Catalunya Nord. Som països catalans, una sola nació que no accepta ni la submissió ni la por. Denunciem que continuem vivint sota un estat que reprimeix els nostres drets polítics, priva de llibertat els nostres representants, censura els nostres artistes i activa les clavegueres per atacar qualsevol veu dissident. És l'Estat que va imposar el decret de nova planta, que va omplir de fosses comunes durant la Guerra Civil i la dictadura i que encara que perpetua l'odi contra la nostra llengua i la nostra cultura. Som hereus de segles de resistència, dels segadors, dels maulets i carrasclets, de les masoveres que van preservar els sabers populars, de mestres de la República, dels escamots d'Estat català, de les milícies antifeixistes, dels maquis i de tots aquells que van morir defensant aquesta terra. Som hereus de Guillem Agulló, assassinat perquè estimava el seu país i s'oposava al feixisme. Recordem també el Guillem antifeixista i antiracista. Denunciem que el feixisme no ha marxat mai. És els tribunals que ens condemnen, els policies que el colpegen, els partits d'extrema dreta, des dels que neguen la nostra identitat fins als que neguen la catalanitat d'una part del país i els mitjans que ens insulten cada dia. Ens volen cansats, ens volen muts, però som el poble que sap alçar-se després de caure. Sabem qui és l'enemic i sabem què defensem, la nostra llengua, la nostra pàtria, els nostres drets i la nostra llibertat. Som fills d'una història de resistència. Som fills de la flama que mai s'apaga. Som el poble que va resistir el 1714, que va defensar la república, que va combatre el franquisme, que va omplir els carrers i les urnes l'1 d'octubre. Som el poble que no s'agenolla, que no oblida i que no calla. Som el poble que segueix lluitant per fer realitat el somni pel qual van morir tantes persones, una Catalunya independent i uns països catalans lliures, justos i solidaris.
La nostra lluita no és aïllada. Avui, des de Terrassa, fem una crida a solidaritat amb tots els pobles oprimits del món. Per això ens declarem al costat del poble palestí, que avui dia resisteix davant un intent de genocidi planificat. El nostre clam és també el clam per la llibertat de Palestina. Avui fem del teu nom, Guillem, una promesa. No descansarem fins que la llibertat sigui una realitat. El teu somriure és per sempre. El teu exemple és etern. El teu assassinat és la prova que la nostra lluita és necessària. Visca Catalunya lliure, puta Espanya, visca els països catalans lliures, Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Vas tenir el privilegi de conèixer el Guillem Agulló l'octubre del 92. En aquella època jo militava en els Maulets i també militava en una organització que es deia Skinheads Against Racial Prejudice, és a dir, skinheads contra el racisme i el feixisme, perquè no us penseu que tots els caprapats són nazis, sinó que els autèntics i originals som aquells que som antiracistes i antifeixistes. Vam conèixer el Guillem a València, perquè el nostre país, com ha dit en Bernat, va de Salses de Guardamar i de Fraga Maó. En aquella vegada vam baixar per la plec del Puig, que es fa el darrer diumenge d'octubre, una plec que es fa en commemoració de l'entrada del rei Jaume I a la ciutat de València. Si no heu anat mai, també us recomano que aneu. Com també us recomano que aneu el 7 de novembre a Perpinyà o el 31 de desembre a Mallorca, perquè no oblideu quin és el nostre país. De Salses de Guardamar i de Fraga Maó, com el Guillem ho tenia ben present. En Guillem era antifeixista, era antiracista i per això el van assassinar. Avui en dia estaria també amb tots nosaltres com està la seva família, que avui també he vingut a parlar en nom de la família i disculpar-vos perquè no han pogut venir, i ara escoltarem un àudio de la Betlem, la seva germana, que ens ha enviat també per aquest acte. Com he dit, en Guillem era antifeixista, antiracista i estaria aquí amb nosaltres lluitant contra el feixisme espanyolista i també contra el feixisme independentista. No oblidem que la serp de l'extrema dreta està també dins l'independentisme. Aliança Catalana no és un partit independentista, és un partit feixista que també s'ha de combatre, igual com es combatre Vox, el PP i tota la resta de la xusma de l'extrema dreta. En Guillem Agulló avui estaria amb nosaltres al peu del canó. En Guillem Agulló, com la seva família, no es rendeixen. Ni oblit ni perdó. Escoltem la Betlem. En commemoració als fets ocorreguts en 1713, on Terrassa va ser saquejada i incendiada per les tropes borbòniques i en record de les víctimes d'aquells dies de setembre, ens trobem ací, retent homenatge als terrassencs i terrassenques que van donar la vida per la defensa del seu territori. Un territori comú, una cultura comuna, una llengua i un país que també va defensar Guillem Agulló, i al qui també la seva vida li va ser robada, saquejada i envaïda per part dels hereus d'aquell espanyolisme voraç. Retre homenatge i fer memòria de qui som i d'on venim és el mínim que podem fer per tots els que van posar la vida al davant per defensar i protegir el que ara som i tenim. Perquè parlar de justícia, llibertat i futur és ara més important que mai. Res no tenim ni podem donar per segur. Hem de seguir aixecant la bandera de la igualtat, la solidaritat i els drets humans. Hem de seguir reivindicant el nostre dret com a parlants de llengua catalana en un territori clarament ocupat i que haurem de tornar a fer nostre. Perquè parlar de Guillem és parlar de tot això. Perquè recordar-lo és mantindre viva la seva flama i que la seva lluita, que és la nostra, mai no caiga en l'oblit. Gràcies, terrassencs i terrassenques, per commemorar la memòria del nostre Guillem, de la nostra gent, per un futur lliure,
socialista i republicà. Visca la terra! Moltes gràcies també a aquests 12 voluntaris. Molt bé, feu molt goig. No marxeu, no? Quedeu-vos aquí. Va maco, això. Va maco. Aleshores, és el moment molt esperat per mi, personalment, perquè m'afalaga poder presentar la colla de nans i capgrossos de la qual formo part. Ens ha volgut acompanyar, com l'any passat, i avui, com a espectadora, a poc feu un passadís, sisplau. Sí, van passant, a poc. Avui, com a espectadora, gaudiré des de la distància de la vostra actuació. El públic, sisplau, us hauríeu de girar perquè ara ens oferiran les dues danses conegudes, que són la treseta i el malamanya, i evidentment ho faran allà que hi ha més espai. Per tant, us podeu aixecar i una mica així distès per gaudir del ball. Avui ens acompanyarà el Lil Dami, el Floreal Soriguera, Antoni Ferrés, la Lourdes, aquests tres, en pau descansin. També ens acompanyarà l'Àlex Martín, ens acompanyarà l'Avi, el Matraca, el Valentí Grau, la Mireia Gavaldà, tots ells, evidentment, encapçalats pels honorables Josep Rull i Lluís Puig. Un aplaudiment ben gran i a veure si ja estan a punt, que jo diria que sí. A veure el Carles, si el tenim ja preparat, que faci el toc. Molt bé, tot perfecte. Vinga, ara la treseta. No sé si la faran dues vegades, ja en parlarem.
que algú del públic vol tornar a fer la treseta? Sí? Us conviden? Animeu-vos. Vinga, fem una mica de festa major ja una altra vegada, que ja no ens en recordem. Vinga, que és molt fàcil, que si no hauré de baixar jo, Vinga, va, molt bé, molt bé. Molt maca la treseta. L'hem d'anar ballant molt aquest any, la treseta, no només per festa major. Molt bé, doncs una molt bona demostració de la coordinació amb les seves coreografies. Agraïm la vostra col·laboració en aquest acte i esperem que en breu us tornarem a veure pels carrers de Terrassa. Molt bé, ja podeu seure una altra vegada? Vinga, que ja queda poc. Ara sí que ja ha arribat el moment de l'última actuació. Serà càrrec del Drac Beluc Estarot i Diables de Canorell, que ens acompanyen sempre en els moments més intensos. En aquesta ocasió no podria faltar la seva energia per no defallir i seguir endavant. Vinga, també estan a punt. I ara amb aquesta llum ja del dia que està perfecta. Horari previst, a les 9, tothom a sopar. Anem superbé, El José també, molt bé el so. Clavat,
Podem patir. A veure, crec que en queda un encara, sí? Un més? Un, molt bé. Vinga, va, ja ho tindríem. Super, queda molt maco això, Foc de Sant Joan. Molt bé, gràcies, Drac Baló Castarot. Gràcies per portar la llum i el color a aquest acte. I ara sí, ens acomiadarem, i no podia ser de cap altra manera, amb la moixeranga i el cant dels segadors, sota la direcció del mestre Carles Llongueras, acompanyat d'Isi Vázquez al cabal. Agraïm de tot cor la vostra implicació. Moltes gràcies, endavant. I ara explicarà... Senzillament que tocarem la moixeranga del Gemesí, donat que avui fèiem l'homenatge al Guillem Agulló. Primer farem un toc de moixeranga i després farem els segadors. Gràcies.
Doncs ara sí, moltes gràcies, terrassencs i terrassenques, per la vostra assistència. Gràcies a totes les colles i participants. Sobretot també gràcies a José Antonio pel so i també moltes gràcies al Jordi Xameguer per enregistrar l'acte. Gràcies, amic Jordi. Gràcies a la Comissió 4 de setembre per fer-ho possible i fins l'any que ve. Molt bona nit a tothom. Visca Terrassa i visca Catalunya lliure!